Bona tarda. Doncs vaig acceptar de seguida perquè vaig trobar, vaja, que el tema a mi m'interessa molt el tema, m'interessa com a dona, m'interessa com a científica, m'interessa per la igualtat i els principis d'igualtat que tenim plantejats aquí a l'Institut i, a més, trobo que és representatiu que ja que sóc una dona presidenta de l'Institut, doncs valori d'una manera molt positiva un tema d'aquesta envergadura. I em complau específicament perquè l'heu plantejat d'una manera, jo trobo, molt correcta, en el sentit que sobre l'espai trobadoresc, és a dir, no es tracta de presentar les trobairits, que són les dones que es dediquen, sinó que hi ha un espai, que és l'espai trobadoresc, i les persones, algunes de les persones, alguna de les autores que comparteixen aquest espai són dones. Alguns dels autors, autores, són homes i són dones. Per tant, tots comparteixen un mateix espai. Per tant, benvingut sigui el tema, benvinguda la manera de presentar-lo com un sol univers. I és veritat que les dones trobadores o les trobairits estan molt menys descrites que no pas els trobadors. Moltes estan no catalogades, d'altres estan presentades desfiguradament, mostrant-les com a dones de vida lleugera o cortesanes o que buscaven alguna qüestió. D'altres estan presentades com a autores d'un gènere que no és valorat, que és un gènere menor, i jo penso que en aquesta ocasió teniu l'oportunitat i hem de desmentir tot això i de fer una cosa més. És a dir, jo suposo, vaja, pel que he llegit sobre les trobairits, no?, que són dones que tenen una certa homogeneïtat. Tenen una certa homogeneïtat cultural, tenen una certa homogeneïtat fins i tot social, etc etc. Per tant, són dones cultes, no són dones que venen del no-res. I segur que agafant la literatura, agafant els textos elaborats per aquestes dones, s'hi poden trobar patrons de comportament lingüístic i cultural que configuren, a la millor, un subgènere dintre del gènere. I a mi, que sóc lingüista i que, per tant, estic acostumada a treballar sobretot en corpus, anàlisi textual a partir d'ordinadors i tal, el que m'interessa és veure, sobretot, no que cada una d'aquestes figures és una peça única, sinó que hi ha un element que és comú en totes elles que configuren alguna cosa que va molt més enllà de la seva empremta individual i que és possible que trobem unes constants que reflecteixin, que especifiquin una mica aquest tipus de literatura feta per dones en contrast amb la mateixa lírica feta pels homes. I aquest és un dels temes que jo suposo que tractareu en aquest congrés, que jo no podré seguir de prop perquè són 3 dies, però que espero que podrà derivar en una publicació, m'imagino. Ara ja tenim l'oportunitat de tenir aquí aquesta magnífica exposició que, a més, avui ja he destacat que és humil i ben feta. És humil i ben feta. No és cap cosa d'aquelles d'espaterrar perquè són acer inoxidable i fustes i tal, però que, en canvi, dona fins i tot sensació de netedat, de netedat, de nitidesa. I us en felicito de veritat i us desitjo, agraint tant en el comitè científic format pels tres organismes com a tot el comitè organitzador, que tingueu un col·loqui molt profitós. Us agraeixo la vostra invitació. I ara passem la paraula a Meritxell Simó. Moltes gràcies, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la secció històrico-arqueològica, col·legues, companys. És un enorme honor estar en aquesta taula i que poder comptar amb les persones que m'acompanyen per inaugurar aquest col·loqui sobre les trobairits, que no exagero si dic que reuneix les persones o les veus més autoritzades del panorama internacional pel que fa al món dels trobadors i sobretot pel que fa a aquest paper de les dones en l'espai trobadoresc, com deia la presidenta, efectivament tantes vegades menystingut, però també de vegades idealitzat, distorsionat,
banalitzat. Aquest col·loqui és fruit d'un projecte de recerca coordinat entre la Universitat de Barcelona i la Universitat de Santiago de Compostela, que codirigeixo amb la doctora Esther Corral, aquí present, i del projecte Corpus dels Trobadors, que, com se sap, doncs, és un projecte fundat per Ramon Aramon i Serra i la continuïtat del qual doncs, va ser encarregada per la Unió Acadèmica Internacional a l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest col·loqui es desenvoluparà en dues seus, l'IEC i la Universitat de Barcelona, però hem volgut que l'IEC fos l'espai de la inauguració perquè ens semblava l'espai idoni, per moltes raons. No només perquè un projecte important i d'identitat internacional com el Corpus dels Trobadors està allotjat en el IEC, sinó perquè tots sabem, i no cal que ho recordi, la indeleble empremta que ha deixat la lírica dels trobadors en la literatura catalana. Tant és així que, com sabem, fins ben entrat al segle XV, a casa nostra, l'occità era la llengua de la lírica catalana medieval. Això potser no és tan sabut, però aquesta empremta de l'univers trobadoresc en totes les seves declinacions en la literatura catalana persisteix. Aquest matí en parlàvem amb la doctora Angèlica Riga de la quantitat de novel·les de poetes catalans contemporanis que s'inspiren en aquest món. I el mes de juny tindrem ocasió de constatar-ho perquè estem organitzant una taula rodona de poetes i escriptors i escriptores en llengua catalana que actualitzen, d'alguna manera recreen tot aquest món. No cal dir tampoc, també l'espai simbòlic, diríem, en clau identitària que ocupa el llegat dels trobadors en època romàntica i moderna de cara a la construcció del concepte de catalanitat o de nació catalana, i aprofito també per anunciar que aquesta dimensió la incorporarem aviat al Corpus dels Trobadors. Inaugurarem també un filó destinat a estudiar tot això. Intencionat, per tant, o intencionada la seu del col·loqui i també doncs, intencionada, no cal dir, la setmana, no? La data que hem triat per aquest col·loqui, fent-lo coincidir amb aquesta setmana en què celebrem el Dia de la Dona. També aquí he de tornar a dir que és conegut de tothom el pes, la influència del llegat trobadoresc en la conformació de l'imaginari contemporani de les relacions eròtiques i fins i tot no, de la feminitat i de les dones. Però aquí també he de dir que les nostres recerques, i això és el que volem fer veure aquesta setmana, ens han dut a la convicció profunda que cal repensar tot això, que cal repensar profundament tot el discurs sobre aquest aspecte del llegat trobadoresc. El que pretenem aquests dies, sobretot, és projectar una mirada nova sobre la veu lírica de les dones medievals que estem convençuts que revelarà una sorprenent modernitat. Una modernitat que sovint ens camuflen moltes coses. Ens camufla aquest imaginari tan arrelat, gosaria dir, no només popular, sinó fins i tot a vegades en la crítica, no?, d'aquesta edat mitjana ambivalent, fosca i alhora idealitzada, i també amaga aquesta modernitat una sèrie de plantejaments crítics que cal revisitar i diria que en alguns casos radicalment desterrar, esborrar del mapa. Aquests dies el que pretenem és, d'alguna manera, treure les dones de la perifèria en què, des de perspectives diferents, tant amb teories de tall sociològic, psicoanalítica, etc., les han col·locat sempre als paradigmes crítics, diríem, tradicionals, però també volem, d'altra banda, i aquí no diria rescatar-les, però sí que volem bastir una perspectiva de gènere
d'alguna manera fonamentada amb allò que no sempre l'acompanya, que és el rigor filològic, que és la reconstrucció acurada d'un context històric i cultural que ens ajudi doncs, a, d'alguna manera, salvar la mirada, diria, esbiaixada i anacrònica de certs plantejaments o de certs corrents del gender studies. I ho dic en anglès, perquè sobretot és el filó anglosaxó el que més sovint incorre en això que denunciava. No? El col·loqui, com deia, reflexa les recerques que s'estan desenvolupant actualment en el marc del Corpus dels Trobadors, molt centrades en la producció lírica occitana de veu femenina i en l'estudi de la seva continuïtat en el corpus líric català. Estem intentant d'alguna manera explorar i revisitar i volem editar digitalment i col·locar en un precís context històric tot aquest filó de lírica femenina catalana, de lírica femenina, no de lírica catalana, avui de veu femenina, ja sabem que no és el mateix, que ha estat certament mal o poc estudiat i que creiem que mereix molta més atenció de la que ha rebut. La presència dels col·legues de la Universitat de Santiago de Compostela, dels membres internacionals del projecte Women and Medieval Song, ens han de permetre ubicar aquesta recerca de caire més local sota un paraigua molt més ampli, que és el de la lírica europea de veu femenina, la qual cosa ens permetrà detectar segurament interessants analogies, però també descobrir singularitats i idiosincràcies que, d'altra banda, passarien inadvertides. I acabo fent al·lusió també al doble format, que tampoc és gratuït, col·loqui-exposició, amb què hem volgut traduir, plasmar la doble vocació tant de Women and Medieval Song, aquest projecte coordinat, com de Corpus dels Trobadors, que és la recerca i la divulgació científica. Mentre que en altres projectes la recerca no diríem que no surt del que es cuina en el recinte tancat de l'acadèmia, ja fa molt temps que ens hem proposat buscar camins efectius per obrir la recerca a la ciutadania, des de la convicció que els temes que treballem interpel·len directament al món contemporani, no cal dir-ho, no? Recordo el que esmentava abans, i que, com sabem tots els que estem aquí, mai ens hem mirat al món medieval amb erudició d'antiquari, sinó sempre buscant-hi, cercant, no? de reconèixer-hi doncs, els fonaments, d'alguna manera, sobre els quals s'ha edificat la nostra sensibilitat moderna. Aquesta exposició pot semblar fràgil, pot semblar una mica de nyigui-nyogui o barata, no l'és, però és que la gràcia està amb les vísceres, perquè és una exposició analògica i virtual que a través d'un sistema de codis QR, quan sortiu després a les 7 podreu constatar-ho, ens permet accedir a tota una sèrie de formats molt diversos i estratificats, diria que això que permet el món digital, no? És a dir, no només diversificar els continguts, sinó adaptar-los també al diferent perfil de l'usuari. Des de, hi ha materials didàctics per a les escoles, hi ha materials de divulgació per la gent del carrer que s'hi acosti, hi ha podcast, hi ha audiovisuals, hi ha una obra de teatre que vam fer amb els actors del Romea, ens vam inventar una querella de les dames impossible, ens vam dedicar a través d'un trampós catch and paste fer parlar, fixeu-vos, Eiximenis amb Christine de Pizan, un diàleg impossible, però que impossible en termes realístics, però que la ficció ens va permetre confegir i que realment gràcies als actors del Romea jo crec que va quedar una peça rodona molt interessant, acompanyada a més d'uns materials didàctics per l'escola i també un curtmetratge sobre els ritus funeraris dels monestirs de les Clarisses, on aquí els actors ja són els companys de l'IRCUM, no? Per tant, una diversitat de formats sota un mateix lema, que és aquest que acompanya també el col·loqui, realitat i ficció de les dones medievals, no? Buscar aquesta realitat que s'emmascara sota unes ficcions
que de vegades són obres literàries, obres artístiques, d'altres senzillament és aquest imaginari europeu que s'ha anat configurant al llarg dels segles i que ha donat aquesta dimensió mítica a l'edat mitjana. I ja acabo, ara sí, dient que també aquest col·loqui es difondrà en clau de divulgació, traduït en diferents formats. Aquest matí ja hem enregistrat un podcast amb la doctora Angélica Rieger i la doctora Isabel de Riquer sobre les Trobaïdits, però la gran acció de divulgació que anuncio i en la qual estem treballant pràcticament tots els que estem aquí i els qui no, ja us engrescaré, és aquest e-book sobre les Trobaïdits, l'edició digital i la traducció al català del corpus de les Trobaïdits que editarà l'Institut d'Estudis Catalans en col·laboració amb la Universitat de Barcelona. I això ho he d'acabar dient perquè, malgrat el pes que començava reivindicant de la tradició trobadoresca occitana en la cultura catalana, senyors, no hi ha materials de divulgació científica sobre els trobadors. M'ho deia un professor de secundària fa uns mesos, i el que és més gros, no hi ha traduccions al català. La traducció, la gran traducció magna que tots coneixem, i no cal que digui quina és en castellà. Per tant, se'ns gira feina. No puc sinó acabar reiterant l'agraïment sincer, la cap lletra d'agraïment per la presidenta, perquè per fer un forat a l'agenda. Jo sé com n'és de tapaïda aquesta agenda. Volíem moure una mica els horaris i ha estat impossible perquè havia de ser en un altre lloc. Per tant, el meu agraïment més sincer i també el meu agraïment al president de la meva secció pel suport, i més que el suport, jo diria per l'entusiasme, per l'escalf que hi he trobat sempre quan he anat a proposar-li alguna recerca de trobadors o del que fos. Per tant, gràcies als que m'acompanyen a la taula i no cal dir que també a tots vostès. Bé, i ara té la paraula el doctor Ramon Pinyol, que és el president de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies, presidenta. És sempre molt difícil resistir-se a l'entusiasme de la doctora Simó. Vull dir que no és que li puguis dir que no, o que no t'hi posaràs, o que no buscaràs alguna via de solucionar alguna cosa. És que és impossible, perquè ella, la seva energia i el seu entusiasme són, en fi, a mi m'omplen de goig de tenir persones així a la secció, no? Perquè això és molt important. Jo voldria dir que pràcticament tot el que has dit, diguem-ne, no m'hi voldria tornar a referir, però sí que hi ha una qüestió que és molt important per nosaltres, que és el corpus dels trobadors. Corpus dels trobadors porta molts anys, diguem-ne, avançant, a vegades a més bon ritme, a vegades no tan bon ritme, sempre condicionat per el finançament. Aquest és un drama, diguem-ne, que us he de dir a vosaltres que us dediqueu a la recerca, no? Quin és el drama del finançament. A mi em va deixar bastant sorprès el dia que ell em va comentar, perquè jo no n'era conscient, que no tenim la traducció al català dels autors trobadorescos. Esclar, la nostra literatura, la literatura catalana, comença sent literatura en occità. És així que comença. I fins i tot el creador de la prosa catalana, Ramon Llull, en la seva faceta de poeta, és un poeta occitanitzant, de ple d'occitanisme és la seva poesia. Que sembla una contradicció. No, és que les coses cal contextualitzar-les a la seva època i aquesta era la poesia culta que hi havia. Això no vol dir que no n'hi hagués de popular, que això és una altra història. Però és molt important. Per això ens arriba fins a Ausias Marc. Fins a Ausias Marc, que encara del tot no està lliure d'occitanismes, però és el primer gran poeta que realment engega una tradició ja estrictament en català. No? El corpus dels trobadors, sense aquesta segona fase que ara la doctora Simó explicava, de divulgació, de posar a l'abast amb eines
noves, amb les eines que avui disposem, amb els e-books, amb la digitalització, amb penjar les coses perquè estiguin a l'abast. Sense això no té sentit la recerca. És a dir, per què fem recerca? Només per la nostra autocomplença? També, perquè és evident que si no hi disfrutem, doncs malament. Però és evident que tenim una funció social. Nosaltres hem de donar a conèixer el patrimoni. I això és una cosa molt important i que jo crec que en aquest col·loqui que s'ha organitzat pot donar molts fruits. I jo espero que sigui així i que puguem seguir col·laborant. A mi m'és molt plaent de fer col·laboracions, i la presidenta també, amb altres institucions, perquè això sempre vol dir que estem oberts, que no som un reducte tancat, sinó que estem oberts a la col·laboració i que la col·laboració ens enriqueix a tots i ens facilita moltes vegades fer activitats que solets no podríem fer. A més, aquesta és la... I per tant, jo celebro moltíssim que la doctora Simons ens hagi pogut portar també l'exposició aquí, perquè aquesta és una gran sala d'exposicions, que no sé si ho sabeu, però aquí tenim aquest claustre, és una sala d'exposicions permanent. Gairebé sempre, i aquí passa molts grups, tant de persones grans com d'escolars, i estudiants de secundària. I això també és una cosa important per mantenir el país, diguem-ne, en funcionament i mantenint la nostra personalitat, no? En fi, jo no xerro més, perquè sou vosaltres els que heu de xerrar. Us desitjo molt bon congrés. Gràcies. Bé, bona tarda. Doncs continuem amb la part ja de feina del col·loqui. Durant aquesta tarda tindrem tres conferències i després a les 7 hi ha la inauguració de l'exposició que podrem anar a veure allà, a l'altre cantó del pati. Aleshores, les tres conferències que tenim ara les hem estructurat al voltant del tema Les troballits i la lírica de veu femenina, i faré una presentació molt ràpida perquè per no perdre temps de les conferències, que és realment el que ens interessa. En primer lloc parlarà el doctor Vicenç Beltran, que ha estat professor de la Universitat de Barcelona, de la Universitat de Sapienza de Roma, que és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans i director del Corpus de Trobadur fins fa un moment, tasca que ara comparteix amb la Meritxell Simó, que és un gran projecte de la Unió Acadèmica Internacional, que molt útil per tothom, i que és, no cal que glossi la seva llista de publicacions al voltant de la lírica romànica, de tots els àmbits romànics, crec que seria sobrer, i per tant serà millor directament que escoltem la seva presentació, que s'intitula Cançó de dona i tradicions culturals, La longue durée. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació a parlar d'aquest congrés, que em dona una gran satisfacció perquè és un tema que he viscut des de que vaig començar el món universitari amb Martí Riquer i que he volgut treballar tota la vida. El que vull presentar és el resultat final d'una recerca molt llarga que vaig començar ara fa molts anys sobre l'arrelament mític d'elements de la cançó de dona. Hi ha, a la cançó de dona hi ha una sèrie d'elements mítics que surten bàsicament a la cantiga d'Amigo, també surten a la chanson de femme francesa i també surten, com veurem, a la literatura artúrica, que tenen una arrel claríssima, no sabem si folclòrica o mítica, i que sempre ha resultat incòmode enquadrar dins d'una metodologia filològica en uns estudis estrictament acadèmics de filologia romànica. Intentaré fer un resum dels que s'ha treballat aquells anys, sobretot des del punt de vista metodològic. La postura neoromàntica, que van ser els nostres pares i fundadors, i no anaven equivocats del tot, era que es tractava d'elements populars. Es trobaven elements d'origen popular que s'havien incrustat a la poesia dels trobadors i el resultat d'aquest plantejament va ser molt discutit per la filologia romànica positivista del segle XX,
sobretot per una sèrie de característiques que no lliguen amb el que podríem considerar una poesia popular. En primer lloc, estan conservats en cançons cortesans, que naturalment les cançons cortesans no reflectien mai la poesia popular. En segon lloc, tenen una ideologia cavalleresca, aristocràtica, no tenen per res una ideologia popular, els protagonistes solen ser nobles, diuen que estan a la guerra, que estan a servir al rei, que l'amic està a servir al rei, que està a la frontera, i fins i tot, en algun cas, el protagonista és el rei. El trobador gallec Joan Sorro va escriure un poema on la filla li deia a la mare cabelos, os meus cabelos, el rei me envió por ellos. I la filla li diu, filla, dadeo és el rei. El rei és el rei i hi ha que cedir. Per tant, no podem pensar que això sigui de bones a primeres poesia popular. Després també hem de tenir en compte que a l'edat mitjana l'àmbit de l'escriptura és un àmbit molt reduït, molt tancat. Temes estrictament eclesiàstiques i unes poques coses de literatura cortesana. I per tant, és difícil pensar que la poesia popular va poder entrar ahir. Com entra ahir la poesia popular dins un àmbit tan restringit on l'escriptura ja era un element de distanciament, de noblesa, d'apartar-se de tot allò popular. I per fi, ja tenim una declaració explícita de Jean Renard, que va estudiar amb Miguel Ximó, el pròleg de Guillaume de Dol, on inserta moltes d'aquestes cançons, pot ser el repertori més complet que tenim de l'edat mitjana. A la introducció diu que allí citarà vells versos que cap vilà els podria entendre. O sigui que tot allò no té res de vilà, no té res de popular, no té res d'origen popular. Ara bé, els nostres passats no eren curs de remeis ni de pensament i hi ha una sèrie d'elements que els donaven la raó. És una sèrie d'elements que els van motivar la seva postura, que allò era d'origen popular i que són difícils de rebatre. En primer lloc, l'amor i el concepte de l'amor i el comportament de les relacions home-dona no tenen cap relació amb la cortesia. Això és una manera d'entendre les relacions home-dona completament primitives, completament col·loquials, fora de tot el refinament de l'amor cortès, però probablement és el que passava, més que l'amor cortès. Hem de pensar que les relacions socials reals entre homes i dones, al segle XIII, inclús dins la noblesa, una cosa era la recepció oficial, on s'havia de ser fidel a l'etiqueta de la cort, i una altra cosa eren les relacions reals. Ja el text escrit cito el cas d'un noble posterior, perquè al segle XIII tenim molt poca informació, tenim el Guillem de Peiteu, que era un poc de vergonya, però conec el cas d'un duc d'Arcos que va tenir 26 fills de 6 dones diferents, dues d'elles eren esclaves i cap era la seva dona. No va tenir cap fill amb la seva dona. I per un gran senyor, la casa era l'harem. Ausias Marc va tenir un fill amb una esclava, i tampoc no cal sortir de casa. No? Potser aquesta cantiga d'amigo, aquesta chanson de fem, ens explica millor què passava en realitat que la poesia cortès tal qual. També aquesta poesia té una simplicitat de llengua, de sentiments, de comportaments, que no tenen la sofisticació de l'amor cortès, al contrari, són molt espontànies. Les coses diuen com es pensen i es fan com es desitgen, que és el que més va sorprendre naturalment els estudiosos del segle XIX. I, naturalment, aquesta simplicitat sí que evoca, d'alguna manera, una mentalitat popular més que una mentalitat sofisticada, com és la mentalitat dels clergues medievals o dels aristòcrates. Després, tenen un registre expressiu diferent. La llengua de la cançó de dona no és mai la llengua de la poesia cortès. És una llengua molt més col·loquial i, a més, conté arcaismes en totes les llengües. És molt curiós, tant en francès com, sobretot, en gallec, conté una sèrie d'arcaismes que es fan difícils d'explicar. Hi ha una explicació que sembla evident, que és que són el resultat de fossilitzat d'una tradició anterior d'abans de l'escriptura. No? El que passa és que això planteja problemes per a la filologia positivista. I després tenen també una sèrie de característiques en conjunt que les fan apartar-se completament de la llengua dels trobadors, de la llengua de l'expressió escrita aristocràtica i que la lliguen més bé amb una poesia popular. Sobre això hi havia una sèrie de problemes, de respostes habituals a aquestes postures popularitzants que van triomfar al segle XIX i van fracassar al segle XX. I en primer lloc és que la resposta, per exemple, de Michel Zenk és que és una poesia suposadament popular. Però clar, si és suposadament popular vol dir que al darrere hi ha d'haver una poesia popular. Ningú fa una poesia suposadament una cosa que no existeix. Per tant, d'una manera o d'una altra, la poesia popular segueix ahir.
encara que no la fem servir, no? I després també hi ha tota la teoria que va sorgir conciliadora, diem, considerar que aquesta poesia pertany a una tradició poètica pretrobadoresca. Però la filologia, sensu stricto, no? Més positivista de primera meitat del segle XX, que estava en contra de tot això, va argumentar que si no tenim testimonis no la podem estudiar. Si no podem estudiar, no la podem utilitzar per fer teories científiques. Per tant, no diguem que no va existir, però farem com si no hi fos. Aquesta va ser la resposta més habitual. No és, havia existit, jo recordo que Dorriquer deia alguna vegada que no hi ha cap llengua que no tingui poesia lírica. El que no té en totes les llengües és un tractat d'obstetícia, però poesia lírica sí. Per tant, ara, com que no la tenim, no sabem què era, no és operativa, no la podem fer servir. Doncs bé, com podem sortir d'aquest embolic? Perquè hi ha coses que necessiten, evidentment, aquesta explicació. En primer lloc, si no va existir aquesta poesia pretrobadoresca, no s'entén que la cançó de dona hagi perviscut al folclore modern. Els francesos van fer un estudi, Quarol va fer un estudi exhaustiu de les cançons populars modernes franceses que havien recollit els folcloristes i que procedien de cançons medievals que conservem. En segon lloc, també, estudiant la poesia musical del Renaixement, que en l'àmbit francès està poc estudiat, però en Itàlia i en castellà sí, allí perviu tots aquests elements de cançó de dona. El cancionero musical de Palacio, les cançons que va publicar, per exemple, a França, Gaston Paris, allí hi ha elements de cançó de dona, hi ha cançons de dona que repleguen, recullen, arrasseguen, no fidelment, però sí visiblement, una sèrie d'elements que estan a les cançons del segle XIII i que no tenim cap tradició del segle XIV que pugui explicar-les. Ha saltat del XIII al XV, no sabem com. Després també, més problemes que va portar els intents de conciliació. Hi ha una teoria que és la que s'acull a l'escola francesa i és que la poesia folclòrica moderna és el resultat de la recepció popular de la poesia culta antiga. Això passa, segur que passa, però d'on procedeix aquesta poesia antiga que no sembla cortès i que sembla popular? Després hi ha intents conciliadors. El mestre que es va dedicar amb més saviesa a intentar conciliar les coses va ser Pierre Peck, que va adoptar el criteri de poesia popularitzant. Naturalment, tornem al mateix, polaritzant respecte a què. Però ell va acceptar la teoria d'una poesia popularitzant que va entrar al Struver, que va ser el que ell va estudiar, i que després hauria penetrat fins al folclore modern. Té un article meravellós, un quadern més que un article, és molt llarg, sobre la posteritat de la Bella i Lys. La Bella i Lys són un conjunt de rondó molt primitius que no diuen res. La Bella i Lys es desperta al matí, s'alça del llit, es renta la cara, es pentina, s'arregla i surt de casa. I ja està. I ja s'ha acabat. Però això va rodar i rodar i rodar i en tenim diferents versions. I a més tenen un caràcter estrany. Doncs, evidentment una llengua popularitzant, etc. Però a més Gaston Paris se'n va adonar que hi havia dues sèries. Unes que rimaven en A i altres que rimaven en Mi. Ai, caram, la cançó, la cantiga d'amigo, hi ha cantigues d'amigo, rimen en A o A, i cançó d'amigues diuen I o IA. Són les mateixes rimes, com pot ser això, no? Què hi havia al darrere? Com es va arribar aquí? Per tant, ens trobem amb el contrasentit de que hi ha una poesia popularitzant, però no hi ha tradició popular. Un descobriment sorprenent van ser les xarxes carajat, com els vulgueu dir, que avui no són utilitzables. Primer es va pensar que allò era la transposició a l'àrab de la poesia popular romànica. Jo crec que és veritat. Després ha hagut una relació arabitzant que diu que allí no hi ha res de romànic, que tot és àrab, que els romanismes clars són molt pocs, que la mentalitat que hi ha al darrere és àrab, musulmana, millor dit, i que allí no tenim res que sigui popular ni res que sigui romànic. Hi va haver intents de conciliació, el millor del de Galmés de Fuentes, que a mi em sembla molt encertat, però que no ha tingut èxit. Diem que l'ambient s'ha radicalitzat i avui en dia aquest és un element que no es pot fer servir. Senzillament no es fa servir. Els últims, els arabistes i algun romanista, com els barcis, suposen que això tot és àrab, que en tot cas van mesclar una paraula mosàrab que es parlava per allí per donar-li un aire oral i popular. I Corrientes, per exemple, doncs defensa que allí de mosàrab no hi ha res.
Federico Corrientes ho tenia molt clar. Això tot és àrab. De tot el que aquí és àrab. El grup Mossarabisa pot haver entrat, però tot això és àrab. Al final, com a més no podem discutir amb Federico Corrientes, ara, bé, ara ja és mort el pobre, però era el millor arabista en viu que teníem al seu moment, fins fa poc, doncs les coses han quedat aquí en una situació que ningú gosa tocar-les i que no són operatives per treballar filològicament amb ells. Estem, per tant, en un cul-de-sac metodològic del qual es pot sortir. Noves perspectives venen de diversos punts de vista. En primer lloc, hi ha una acumulació de materials en pràcticament totes les llengües parlades que s'ha escrit alguna vegada, que va fer Hato, Arthur Hato, que era poesia de reunió dels amants al matí, o de separació dels amants al matí, l'alborada. Aquesta alborada en va replegar en totes les llengües, des de llengües ameríndies a la Polinèsia. Clar, el problema és que són 1.000 pàgines de textos en llengües absolutament hermètiques, amb traducció anglesa, sense cap intent de trobar-hi un... de lligar-ho. I aleshores això també es fa farragós d'usar. Com fem servir aquest material? Després, hi ha versions que tenen... També el filòleg es posa molt nerviós quan no té un text fix. Els filòlegs volem un text escrit fix, saber com és l'edició crítica per saber quines variants ho tenim en compte, etc. Però clar, aquestes cançons tenen un text variable. No és un problema insuperable perquè ens passa el mateix amb la cançó de gesta. I els folcloristes ho fan tots els dies. Però és un problema metodològic a tenir en compte. També hi ha dificultats pel mètode de recerca. En primer lloc, el desconeixement de les llengües. Els filòlegs estem acostumats a treballar sobre la llengua, dins la llengua. Ara què fem? Trobem un poema xinès, un poema, no diria tant, en grec antic. Hi ha un repertori substanciós de grec antic de cançons de dona en grec antic, arcaic, és la majoria, estan traduïdes al castellà. Però, clar, fins quin punt el traductor s'ha deixat arrossegar per la manera de plantejar aquests temes de la poesia romànica o poesia moderna de cançó de dona, perquè el que volen demostrar com ho tradueixen és que això és útil per nosaltres. O sigui, com podem fer una crítica d'això? Com podem valorar els problemes estilístics, els problemes de mètrica, els problemes formals de la poesia grega arcaica? Són convencions poètiques molt distants i no tenim facilitat d'entrar a valorar aquestes coses, a fer la crítica. I sense fer la crítica ens trobem molt incòmodes a l'hora de treballar. Per tant, si volem treballar-les, no tenim altra opció que acceptar les dades tal com ens arriben, donar prioritat als problemes del corpus abans que als problemes metodològics, perquè si no ens tanquem en un mètode del qual no sabem sortir, i també cercar una metodologia que ens permeti treballar amb aquest corpus. Partíem dels textos per veure una idea clara, són molt coneguts, per tant, suposo que ja els coneixeu, per tenir una idea clara de què parlem. El primer text és de Pedro Meogo, Le Bous d'Alba, Le Bous Avelida, Baila Barcabelos, Na Fontana Frida, Leda dos Amores, Dos Amores Leda, Baila Barcabelos, Na Fontana Fria, Passou seu amigo que lli ben queria. I al final acaba dient que passou seu amigo que lli ben queria, o cervo do monte a agua volvia. Bé, què feia el cèrvol? No ho sabem. Què vol dir això? Suposem tots el que vol dir. Pensa mal i encertaràs. És una dita que no falla mai. Però com ho expliquem? Ara bé, després trobem aquest poema aquí a la dreta, que és un poema castellà, que es conserva en un manuscrit del segle XVII. També és molt conegut. Cervatica, que no me la volves, que jo me la volveré. Volver volia dir revolver. El poema d'Alcid diu, ese me volvieron mis enemigos malos. Cervatica tan garrida, no enturbies l'aua fria, que he de lavar la camisa d'aquella que en dimi fer. Rentar la camisa és el que feien a la font les jovenetes de la cantiga d'amigo. Cervatica tan galana, no enturbies l'aua clara, que he de lavar la delgada d'aquell per a qui jo me la ve. Bé, una cosa és el 13, l'altra és el 16. No trenquem gaire, tenint en compte que igual que el català va conservar el provençal o l'occità fins a la meitat del segle XV, el castellà fa el mateix amb el gallec. I, a més, la tradició va perviure perquè els llibres de música del segle XVI, per exemple, Lluís Milán, que era valencià, hi ha poemes en gallec. En gallec, perquè Lluís Milán va treballar a Lisboa, però els poemes estan en gallec, no en portuguès. I, a més, els catedrals del segle XVII, que cantaven uns villancets immensos, polifònics, que duraven 2 hores, aquells villancets de vegades estaven en gallec. En un gallec molt bastardejat, molt impur, molt castellanitzat, però en gallec. Per tant, hi ha una tradició gallega, dins la literatura castellana, que podria explicar aquesta pervivència. Però aquest és més curiós. Fent servir la traducció Georgina Trubarac, naturalment jo no podia traduir-lo, això és una balada sèrbia que es va recollir al segle XVIII de la tradició oral.
Aquest és el final de la balada. El principi conta que la jove se'n va a la fora, allí es troba amb el soldat, allí fan el que tenen que fer, es fa tard, la noia es posa nerviosa, diu, ara què faré, la meva mare em matarà, i el soldat li dona instruccions. Li diu que el que li ha explicat a la mare, i quan arriba li repeteix a la mare i li ha dit el soldat. La mare regañava la doncella, ah, perra i no hija mía, què hacías en l'agua fría? En l'agua fría. Tenim encara aquest lexema del segle XIII. Què hacías en l'agua fría des de la medianoche hasta el mediodía? La doncella, en voz baja, a la madre decía, no me regañes, madre, mi madre querida. El ciervo estaba en el agua fría. Con su cuerno enturbiaba el agua helada. Con su cuerno la enturbiaba, con los ojos la aclaraba. Yo esperaba que la aclarase. La madre, en voz baja, a la doncella decía, no mientas, perra, perra y no hija. Esto no fue perra el ciervo del monte, sino que fue el buen caballero de la fortaleza. Bé, aquí té la letra i posat uns versos també de Pedro Moego, que una de les vegades la mare també li contesta mentir, mia filla, mentir por amado. Nunca vi servo que volvés al río, que volvés al vado. Com ho fem això, com ho lliguem ara, una balada sèrbia del segle XVIII amb aquests poemes del segle XIII i del segle XVI? I no és només això. Jean Roy va recollir una cançó folclòrica, bé, popular, suposem que folclòrica, publicada al segle XVI en bretó, i Georgina Trubarac ha treballat amb tres balades sèrbies i una balada letona. Com arriben aquestes coses de Galícia fins a Letònia i Sèrbia? L'explicació que dona Georgina Trubarac em sembla òbvia, és un mite. Només un mite pot tenir una capacitat de penetració per recórrer tot un continent i per viure al llarg de gairebé 1000 anys. Bé, però el mite no s'acaba aquí. El mite no s'acaba aquí perquè fa uns anys em vaig trobar amb molta sorpresa, però no em vaig trobar, la vaig buscar. Vaig anar a uns professors especialistes en religions antigues, molt antigues, molt antigues, i vaig dir, escolteu, jo tinc aquest esquema folclòric. Això, vosaltres no heu trobat mai una cosa semblant? I una sumeròloga em va dir, sí, llegeixis el mite d'Enlil i Ninlil. I és exactament el mateix. Enlil és el déu de l'aire, i Ninlil és una jove, joveneta, una adolescent, que la mare diu, no vagis al riu, que t'agafarà el déu. I ella, a pesar de tot, va al riu, l'agafa el déu, la força i li fa un fill. Els expulsen els dos del cel, perquè això estava prohibit, el cel, bé, la ciutat mítica d'Enkidu, els expulsen i els expulsen a l'infern. I allí continuen fent fills, que són els déus de l'infern, de Sumeri. Bé, l'esquema és el mateix. Va a la font, allí el troba l'enamorat, la viola, i així comença la història. Però tenim el cèrvol dels Salms. Què vol dir aquest cèrvol dels Salms que va corrents a la font? I no oblidem que els Salms, tota la Bíblia té un reforç mesopotàmic. Abraham era d'Ur, de Caldea, com diu la Bíblia. No? Després hi ha el cèrvol és un animal sagrat entre els hitites. És l'animal que representa el déu del sol, que és el déu superior del panteó hitita. I a meitat del segon mil·lenni abans de Jesucrist, la dinastia regnant de Tussas, dels hitites, va adoptar el cèrvol com a animal emblemàtic de la seva família. I, malauradament, els hitites no es va deixar mites sobre el cèrvol. Representacions gràfiques moltes, amulets, estàtues, però mites no cap. I després tenim el mite d'Hilas, de la mitologia grega tardana. Hilas era un Phoebus d'Hèrcules, en tots els sentits la paraula Phoebus, els bons i els dolents, que quan anaven a l'expedició els argonautes van parar a una illa per prendre aigua i menjar i ells se'n van anar a buscar una font per tenir aigua fresca per donar-li a Hèrcules. Va trobar un cèrvol, va seguir el cèrvol el va portar a la font i a la font les nimfes se'l van quedar, senzillament. Tan vell que els van quedar i el pobre Hèrcules va haver de seguir el viatge sense el seu Phoebus, que es va quedar a la font capturat per les nimfes com aquell personatge d'un conte del Decameró, a l'herem de les nimfes. Doncs bé, és la mateixa estructura, és un senyor que, en aquest cas, que va buscar a la font l'aigua i allí troba l'amor, etc. I després hi tenim, per tant, també que això, des de més o menys entre el 1500 abans de Crist, que és l'època que podríem situar el mite d'Enlil i Ninlil, els sumeròlegs diuen que és del 3000, doncs deixem 2500, és igual, que és el testimoni més antic, i després arriba un folclòric, folclore passa, no és l'únic mite del d'Hilas, hi ha molts mites grecs que fan servir aquests mateixos elements, l'element de l'amor al costat de l'aigua, de la visita a la font, això és molt corrent, hi ha una llista molt llarga de mites, que hi arriben, per tant, fins a la cristianització, i no és tan difícil pensar que després van passar a l'Europa moderna.
Molt semblant tenim la literatura artúrica, això ho estudiava Michel Chimó. Tenim el cavaller que, perseguint un cèrvol, arriba a la font i a la font troba una maga, un ser sobrenatural, que el converteix la seva parella en una sèrie de tabús i de condicions. El dia que el cavaller trenca les condicions, surt fora d'allí i se'n va. Si està amb la maga, té riquesa, fills, regne, prosperitat, tot. Si trenca amb la maga, ho perd tot. No només és un mite literari. La casa de Lusignan explicava així els seus orígens mítics. I la casa d'Aro, de Biscaia, també. La casa de Biscaia, el rei de Castella, era com la casa de l'Urgell a Aragó. Era un estat autònom, era un estat independent, Biscaia. Però l'última vegada que es va ocupar d'això, que va ser un monogràfic de la revista de poètica medieval, allí vam trobar la col·laboració d'un indoeuropeista, especialista en sànscrit i en hitita, i ens va trobar un mite molt curiós, que és de Kalidasa. Kalidasa no sabem com va viure. La literatura sànscrita es va conservar exclusivament per via oral fins al que els anglesos la van transcriure. Però és tan curiós, això els lingüistes ho tenen molt ben estudiat, que tenien un sistema mnemotècnic tan complicat que fins i tot les gramàtiques i els instruments filològics de treball es conservaven oralment. I prenen oralment d'una banda i de l'altra de l'Índia el mateix poema, les variants eren poquíssimes, tan poques com si fos errades d'impremta. Per tant, encara que sigui oral, és de fiar. No sabem com va viure Kalidasa, però hi ha una inscripció del segle V de la nostra era que l'anomena. Per tant, ha de ser anterior al segle V. I què ens conta? Doncs un poema que es diu, una obra de teatre, perdó, la Gnòrisi de Sakuntala, ens conta que el rei Dushyanta, perseguint un cèrvol, va arribar a un santuari que hi havia al costat d'una font, d'un riu. La seta que dirigia el santuari no s'havia anat, però la seva filla era l'encarregada de rebre els hòspeds. No? En fi, ja sabem que això que les setes han de ser també abstemis és una tradició cristiana. A l'Índia no regia. El rei s'enamora immediatament d'ella, es casa amb ella, fa un fill, i després, per una sèrie d'intrigues, ella és expulsada de la cort i al final es retroben per donar ell. En fi, això es diu l'anagnòsi de Sakuntala. No? És exactament el mateix tema. I el riu que surt, que havia al costat del Cenobi, és el riu Malini, que és un dels noms que té el riu Ganges Celestial. O sigui, és un nom sagrat, un nom d'un riu sagrat. Tenim una tradició índia anterior al segle V, que es diu el mateix que les novel·les artúriques. Què fem? Tanquem els ulls? Ignorem tot això? Diem que no ens interessa? Que ho estudien els folcloristes, els comparatistes, que nosaltres... O intentem trobar una manera d'encaixar això dins els nostres mètodes de treball. Jo personalment vaig optar per aquesta manera, i ja sé que no és la fonamental, es trobem naturalment davant d'un episodi de longue durée. Ja l'autor donava, el creador del concepte, donava l'exemple de que un dels elements que són propis d'una llarguíssima durada són els mites. I posava l'exemple del mite d'Edip, que dura des de l'època dels grecs, l'origen de Grècia, fins als nostres dies. Doncs bé, més o menys aquí tindríem una extensió encara una mica més gran, però seria més o menys el mateix problema. Per intentar donar un quadre teòric en aquests problemes, jo partiria en primer lloc de la teoria de Coserius sobre el context. Em sembla que Coserius és qui millor ha estudiat el context extraverbal de la comunicació lingüística, la teoria de l'entorn. L'esquema que he posat aquí és d'un alumne seu, de Kabatek, de Johannes Kabatek, que va reduir tot això a l'esquema. I, en fi, el que ens interessa a nosaltres són tres aspectes del context extraverbal que estudia Coserius. És el pràctic. El context pràctic de la poesia dels trobadors és el que va estudiar Marisa Meneghetti, sobre això en tenim tres estudis. Tenim el context històric, és el que va estudiar, el que va canonitzar Riquet, com va definir els trobadors com els equivalents dels periodistes de l'edat mitjana, que es permetien conèixer des de dintre els conflictes que es donaven en aquella època. I, naturalment, els historiadors dels trobadors no haurien pogut anar enlloc si no fos perquè els trobadors anomenaven personatges històrics, parlaven de fets de problemes polítics, i això ens ha permès construir una cronologia de la poesia provençal que, per exemple, no es pot construir la poesia gallega, que no té dedicatòries, ni té mencions de fets històrics. I, per fi, el context cultural, que seria el context més interessant per als estudis literaris i que s'hauria d'afinar més, i jo he fet servir una teoria del context literari, una teoria de la cultura de segre, de Cesare de Segre. Cesare Segre diu que el context cultural de la literatura, ell
estudia la intertextualitat i l'estudia a diversos nivells, des dels elements folclòrics fins als elements lexicals, no? I dins dels tres casos que estudia ell, n'hi ha un que conté aquests dos apartats que em sembla que són útils. Un seria materiali antropològici tematitzati, e per això se lo stesso piano del materiale folclorico. I, en segon lloc, schemi di representabilità o paradigmi conoscitivi analoghi a quelli mesi appunto attraverso l'esperienza della specie. He remarcat aquestes paraules a través de l'experiència de la specie perquè em fan pensar en Carl Jung, amb la teoria dels arquetips de Carl Jung. Carl Jung pensava que hi ha uns arquetips culturals que es transmeten inconscientment de generació en generació i ell pensava que això venia amb l'herència biològica. No sé avui en dia els genetistes que diran d'això, però que existeix aquest tipus de material cultural que heretem dels nostres pares, dels avis, etc., això em sembla indubtable. I, per altra banda, avui en dia hi ha tota una escola d'estudis lingüístics del text que s'ocupen de llenguatges ideològics i que estudien precisament això, com la ideologia es filtra a través del llenguatge, que dient una cosa n'indica una altra, n'indica una altra més profunda. No? I em sembla que això ens pot ajudar a orientar el tema que ens ocupa. Per tornar a Segre, aquest material antropològic tematitzat i per això sullo stesso piano del materiale folclorico, podrem aquí, al meu parer, podem trobar diverses possibilitats. En primer lloc, trobaríem motius estructurals al servei de les interpretacions topificades, els cèrvols, per exemple, que havíem explicat. Són interpretacions vives de la tradició cultural, diu Darko Silvio Abale, que se il mito è il frutto di una particolare esperienza psicologica, se esso rispecchia una mentalità particolare, dovremmo anche riconoscere che tale psicologia e tale mentalità non sono proprie solo della fase più remota nella storia dell'umanità. Esse si ripropongono ad ogni nuova generazione come un fatto normale nell'operazione della coscienza. O sigui, els mites no són mites perquè vinguin d'antic, són mites perquè estan vius i encara els sentim. Jo recordo sempre que contava Diego Catalán, que es va passar anys fent enquestes de romansos pels pobles del Maestrat també, però de tot Espanya i Sud-amèrica, i ell deia que els romansos que es conserven a la tradició oral són aquells que dins de la tradició popular de la vida social dels pobles tenen un paper arquetípic. Que, per exemple, hi ha un romanç de la mort de l'infant Enric, un dels fills d'Alfons XI, que el va matar per el cruel, que al final diu que li portin a la mà del rei el cap del mort sobre una sabata i li porten com a aguinaldo, diu el romanç. Doncs bé, aquest romanç es cantava a uns pobles on es feia servir per a demanar aguinaldo quan feien ronda els joves. I quan arribava el moment de demanar l'aguinaldo, cantaven aquests romans. Diego Catalán deia que molts romans es conserven per això i que si no és perquè estan lligats a algun esdeveniment, es perdrien. Passa el mateix, per exemple, amb la folclore sefardí en castellà antic, que es conserva perquè estava lligat a les festivitats del calendari sefardí. Doncs bé, em sembla que això és fonamental. Aquests mites arriben al segle XVIII perquè estan vius, perquè els conserva la consciència popular del poble que els transmet. I, per tant, per això ens arriben a nosaltres. Estic acabant. D'altra banda, hi ha un altre aspecte, el context literari, que diu Segre, quan parla d'esquema de representativitat o paradigma conoscitivi, que suposa la fossilització tradicional de productes culturals, una cosa semblant que diu Jung amb els arquetips. Vaig trobar un article molt curiós de José Ramón Garrigós sobre la paraula castellana búho. I aleshores, quan va fer l'article, el diccionari de l'Acadèmia Espanyola donava tres excepcions per a búho. Donava primer l'excepció ornitològica, naturalment, després dia figurar i familiar, persona uranya, i després germania, descobridor o soplon. El diccionari actual, aquesta excepció de la germania ha desaparegut, però no vol dir que no hagi existit, naturalment, ha desaparegut del diccionari, però estarà, no sé si viva a la germania actual, però estarà viva a la germania d'alguna època, d'algun lloc la van traure. No? El cas és que la segona excepció, la de persona uranya, es conserva en italià, persona poco socievole, i existeix en francès, home trist i solitari. O sigui que tenim que una paraula ha lexicalitzat dos conceptes, dos que procedeixen de mites de l'antiguitat clàssica i de continguts culturals que l'antiguitat romana s'atribuïen al duc.
Allò ha desaparegut. Ningú, aquelles coses no existeixen ja. Aquells mites, aquelles tradicions sobre que feien certes coses, aquells animals que es feien d'aquestes característiques. Aquell concepte cultural va desaparèixer. El folclore actual no el conserva, ni la literatura actual. Però sí que conserva el vocabulari, l'accepció gramaticalitzada, lexicalitzada d'aquell contingut primitiu. Em sembla que amb tot això ens dona material, per tant, que ens permet reduir, arribar a una conclusió de com es podien conservar aquests materials, no ja a través dels segles, sinó a través dels mil·lennis. Formaven, bé, en fi, Carolina Mejails, per exemple, quan parlava dels protagonistes de Cantigues d'Amigo, deien que eren unes desvergonyides, que confessaven l'amor obertament i descaradament, que feien coses que no havia de fer una senyoreta. Bé, no oblidem que estem parlant d'una senyora alemanya que vivia a Portugal a finals del segle XIX. Va ser la primera catedràtica que va tenir la Universitat Portuguesa, la Universitat de Coimbra, concretament. Doncs bé, està clar que tots interpretem, o tots els filòlegs i els lectors hem interpretat apropiadament què feien les donzelles al riu o a la vora de la font. Però com ho interpretàvem? Aquest és el problema. La funció del filòleg no és intuir una interpretació, és raonar-la. I en aquest raonament, en aquesta explicació racionalitzada del mite, sí que ens pot ajudar aquestes tradicions que hem estat repassant avui. Per rigor filològic, crec que no ens podem abstenir d'explicar el que passa que, per rigor filològic, hem de tenir una sèrie de restriccions que no solen posar-se ni els comparatistes ni els folcloristes, que són els que ens poden ajudar a treballar en aquest àmbit perquè són els que tenen experiència. Però tant els folcloristes com els comparatistes normalment, no sempre, normalment no es veuen obligats a racionalitzar com ha passat això d'aquí a aquí. Ells ja troben una sèrie de coincidències, diuen, això és folclòric perquè ha passat d'aquí, ha passat tot per tot. Però com ha passat d'aquí a aquí? Hi ha un cas molt concret, molt interessant, que a mi em va il·lustrar molt, de Ginsburg, que va estudiar l'origen de la bruixeria, de les tradicions de les bruixes, i arriba a la conclusió de que això va ser resultat de la cruïlla a l'Àsia Menor entre les tradicions siberianes, que coneixien els superfaents en les seues activitats religioses, i una primitiva deessa mare que tenien els grecs, que es van crear les dues tradicions, i d'aquí ve una religió popular que va emergir a la llum pública en els processos contra bruixes al segle XVI i XVII. Bé, em sembla que és un cas dels que he vist un antropòleg que està interessat en donar una explicació històrica a l'evolució dels mites. Em sembla que això els filòlegs ho hem d'exigir, perquè si no podem explicar el vincle que hi ha entre una cosa i l'altra, se'ns perd l'essència del nostre mètode filològic. I també hem de reconstruir el procés de transmissió d'una època a una altra. No podem agafar una cosa l'any 2000 abans de Crist, una cosa d'avui, i dir és el mateix. Hem de posar al mínim una sèrie de passos al mig que ens permetin postular una transmissió a través dels segles i dels mil·lennis, no? Al final, he portat aquesta imatge perquè claríssimament això era el dibuix eròtic. El dibuix eròtic, en primer lloc, està nus. Però bé, podria ser que els han robat, no? I que ell està ferit i ja està decorant. Per què és eròtic, sens dubte? En primer lloc, perquè va sortir publicat amb un per il·lustrar Cantigues d'Amigo. Però bueno, això va a part, les Cantigues d'Amigo, no? Aquí hi ha uns ocells que volen. I els ocells, sabem que tota la cançó de dona són, i a la poesia dels trobadors, estan vinculats a situacions eròtiques. I també sabem que Boccaccio va escriure un conte molt divertit sobre una donzella que no podia dormir i volia dormir al terrat perquè així sentiria cantar el rossinyol i dormiria millor, i al matí el pare la va trobar amb el rossinyol a la mà. Doncs bé, aquest conte el va després estar en francès. Bé, la nostra intuïció funciona. Ara, si volem ser filòlegs, l'hem de racionalitzar. I d'això és el que he intentat parlar aquesta tarda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Beltrán, per aquesta conferència que ens obre perspectives, en tot cas, i ens reforça en una cosa que jo sempre he predicat, que és la necessitat del treball interdisciplinari, no? De col·laborar amb especialistes d'altres especialitats. Aleshores, per evitar agafar retard, fem una sessió de preguntes quan s'acabin totes les presentacions d'aquesta tarda, si pot ser, perquè si no agafarem retard. Aleshores, a continuació, escoltarem
doctora Simó, la Meritxell Simó, que ja estava abans a la taula, que és l'organitzadora del col·loqui, la investigadora principal del projecte de recerca que ha organitzat aquest col·loqui, i que bé, també tots coneixem la seva trajectòria, tant en literatura romànica, tant de narrativa com lírica, tampoc no cal parlar-ne més, i avui ens presentarà una comunicació sobre el tema Les Troubadides, el Corpus de Troubadour, que, com sabeu, és el projecte de recerca bé, que teniu aquí en la base de dades de lírica trobadoresca. Doncs té la paraula. Gràcies. Jo no presentaré una comunicació, o millor dit, el fruit d'una recerca, sinó que entenent que aquest encontre és bàsicament un espai, o hauria de ser un espai per construir sinergies i col·laboracions, vull presentar les perspectives que obren la confluència de dos projectes. Un projecte com Women in Medieval Song, que és el nom, no sé si dir artístic o de batalla, de... Ai, com es passa això, així? Ah, el de dalt? Aquest. Ja sí. Sí. D'aquest projecte coordinat entre la Universitat de Santiago de Compostela i la Universitat de Barcelona, que no es diu així, sinó que té aquests noms tan llargs que agraden als del Ministeri, i Corpus de Troubadours, que, com s'ha dit i com sabeu, he recordat abans, és un projecte auspiciat per l'IEC i la Unió Acadèmica Internacional. Presento primer breument aquest projecte, Women in Medieval Song. Potser no caldria, perquè la majoria dels que sou aquí formeu part d'aquest projecte, però també és cert que hi ha col·legues que no estan integrats en el projecte, hi ha públic assistent, i també és cert que jo diria que aquesta és la primera reunió d'equip, aquesta és la primera gran reunió d'equip en què estem tots junts per primera vegada, i penso que ens pot servir per visualitzar el mapa i que molts descobreixin, doncs, on es col·loca aquella peça que han aportat al projecte a través d'una col·laboració parcial i puntual. No? El projecte Women in Medieval Song es proposa, a veure si automatitzo ja, es proposa bàsicament dues coses, que és recollir en un únic espai digital el corpus sencer de la poesia lírica medieval europea de veu femenina i estudiar el paper de la dona en els cercles de producció i de recepció de la poesia lírica, sigui com a mecenes, com a destinatàries, com a autores, com a objectes de representació. La novetat del projecte, i això és el que ens van valorar tant a la doctora Corral com a mi, aprofito per dir que aquest congrés és coorganitzat. Jo no sóc l'organitzadora, sóc la coorganitzadora, surt de la intersecció d'aquests dos grans projectes que són el coordinat i Corpus de Troubadours. Doncs deia que el que ens van valorar molt positivament tant a la doctora Corral com a mi quan vam presentar aquesta iniciativa va ser justament la novetat, no? La novetat d'aquesta perspectiva transversal, integral, comparada, aquell per primera vegada mirar de forma integral allò que ens acostumem a mirar o que acostumem a mirar de forma segmentada, fragmentada per tradicions lingüístiques, per gèneres, per registres estilístics. Una part important del projecte ha estat la construcció de bases de dades de diferents natures, més enllà de les publicacions. Ara no sé si sabré tornar enrere. Sí, sé tornar enrere. Aquí em posa publicacions, sota aquest epígraf, si el desplegueu a la web, aquí hem recollit totes, puc dir que són moltes, les publicacions, les contribucions individuals que ha generat aquesta recerca, però més enllà d'això, una tasca col·lectiva, ja no individual, s'ha concretat en l'elaboració de diferents bases de dades.
La principal base de dades és aquesta base de dades de textos, allò que deia de recollir tot aquest corpus textual plurilingüe, tenim més de 800 en aquest espai digital. Més enllà de les bases de dades textuals, on podeu veure que, aquí passo ràpidament per no entretenir-me, una mostra de captures d'aquesta base de dades textuals perquè veieu totes les informacions que s'hi recullen, també traducció, també notació musical quan en disposem. I, com deia, més enllà d'aquesta base de dades textual, hi ha una segona base de dades, jo diria, important, sobretot per el camí que obre en les recerques futures, que és aquesta base de dades de figures femenines. Ens hem dedicat, ens estem dedicant, perquè és una tasca molt, molt, molt llarga i que tindrà encara per davant, o té encara per davant un recorregut important, ens hem dedicat a fitxar, és a dir, a recollir tots els noms de dona. Ah, sí, perdó, vale. Tots els noms de dona. Ara millor? Ho feia reverberava, no? Me'l menjava. Doncs deia que ens hem dedicat a recollir tots els noms de dona que apareixen en aquests textos lírics. De vegades són personatges identificables dels quals podem donar informació, que podem fins i tot georreferenciar. De vegades, o en d'altres ocasions, són senzillament noms de dona darrere dels quals ni tan sols sabem si hi ha un personatge històric. Com dic, és una tasca molt útil de cara a la recerca i que ens ha de permetre successivament doncs, cartografiar el mecenatge femení, no? És a dir, aquest el paper de les dones en la lírica medieval, també des de la perspectiva no només no, de destinatàries, si, ai, perdó, d'autores, sinó també de destinatàries, també de mecenes, també d'objecte de representació. Bé, de la base de dades lexicogràfica, ailàs, no puc ensenyar imatges perquè ens porta una mica pel carrer de l'amargura, és el que tenim una mica més retrasat, però hi estem treballant i confiem que aviat podem mostrar amb obert aquestes bases de dades de caràcter lexicogràfic en les quals intentarem una catalogació basada principalment en la semàntica. L'interès d'aquestes bases de dades serà detectar paral·lelismes i divergències entre el lèxic de les diferents tradicions líriques, comprovar si hi ha conceptes que s'utilitzen de manera més freqüent o de forma diferent en els textos de veu femenina d'una determinada tradició, o també detectar doncs, diferències o semblances entre textos de veu femenina d'autor masculí, anònims o d'autora femenina. Això també és molt interessant veure com es distribueix el lèxic i la discursivitat des d'aquesta perspectiva. També estem treballant en una cartografia digital i no puc ensenyar tampoc encara imatges, però també estem implementant una base de dades de caràcter iconogràfic. És a dir, els companys de la Universitat de Santiago de Compostela presentaran, crec, una comunicació que parla de representacions artístiques de les dones i en l'equip de Barcelona tenim una doctoranda que està fent una tesi justament sobre la representació iconogràfica també de les dones en àmbit francès i occità. Per tant, no només és objecte de representació literària, sinó també les dones com a objecte de representació artística, sempre gravitant al voltant d'aquest espai trobadoresc. He anat una mica ràpid perquè volia arribar al punt, no?, que dona títol a aquesta presentació, que és Les trobaïdits al corpus dels trobadors. Aquest és un projecte per al qual hem demanat finançament i que se centra monogràficament en la lírica de veu femenina,
occitana i catalana, i que és un projecte que s'implementarà des de l'espai web del Corpus dels Trobadors, allotjat, com deia, a l'Institut d'Estudis Catalans. Com he dit abans i recordo, Corpus dels Trobadors és un projecte encarregat per la Unió Acadèmic Internacional i endegat per Vicenç Beltran, que és a qui devem doncs, la tasca ingent de posar en marxa aquesta iniciativa i aquest portal. Cert que jo ara he assumit la direcció amb, amb Tomàs Martínez d'aquest projecte, però els pilars i tota la part del lleó, no cal dir que correspon tot el mèrit al doctor Vicenç Beltran. Sense renunciar a la funció primera d'aquest projecte o la vocació primera que era la de posar a l'abast del públic les edicions clàssiques dels trobadors i eines de tota mena per l'estudi del corpus trobadoresc, en aquesta nova etapa volem incorporar al corpus un nou espai dedicat a la edició crítica digital de textos de veu femenina occitana dels segles XII al XV i dedicar-nos igualment a l'estudi de les connexions d'aquests textos amb la producció dels trobadors globalment considerada i, com he dit també abans en la presentació, en les paraules preambulars, no? En la presentació del col·loqui, amb una mirada particularment atenta a l'estudi de la continuïtat d'aquesta lírica de veu femenina en la tradició catalana, que a hores d'ara aquest corpus, com també he dit abans, roman en bona mesura inexplorat. Aprofito per dir que en aquesta línia de recepció catalana dels textos occitans vinculada al corpus estan treballant l'Abel Vázquez, que no sé si està per aquí, sí? Que està fent una tesi dedicada a l'edició digital i a l'estudi d'aquesta lírica catalana de veu femenina, i també l'Ivo Elias, centrat en la producció, en tots els problemes, en els grans i complexos problemes d'edició que planteja l'obra del català Ramon Vidal de Besalú. En aquesta nova etapa, en aquesta nova singladura del projecte, esteu implicats pràcticament tots, els mateixos que treballàveu en la part catalana, diríem, amb el subprojecte 1 de Women and Medieval Song, també l'IP, la doctora Esther Corral, del subprojecte 2, i s'han incorporat doncs, nous investigadors coneguts de tots, com Martí Aurell, François Zuferré, Francesca Gambino o Marjolaine Raguen. I és un projecte obert, obert a les col·laboracions de qui li vingui de gust engrescar-se en aquesta línia de recerca, perquè està clar que tenim molt per fer i que tot només podem fer-ho entre tots. Bé, aquesta iniciativa és fruit del que hem après de l'experiència del projecte Women and Medieval Song, que continua viu, i voldria ressaltar en aquest sentit que la mirada descentrada que des de llocs molt diferents hem projectat sobre la lírica de veu femenina durant aquests anys, jo diria que ens ha ensenyat a mirar d'una altra manera les trobaires. Això també ho ressaltava la presidenta del IEC amb les paraules que ha adreçat al començament de l'acte, i ho reprenc perquè és important i és significatiu. No hem volgut obrir una nova web dedicada a les trobaires, sinó que hem volgut integrar les trobaires en el corpus dels trobadors i estudiar-les amb relació intertextual als trobadors. Això és una declaració d'intencions i em permetran que obri un petit preàmbul destinat a justificar aquest plantejament i a mostrar com és fruit d'una reflexió que hem dut a terme en aquests darrers anys i que ens ha dut, jo diria, que a desbrossar el marc epistemològic de molts prejudicis. Prejudicis que no són pocs, quan projectem una noció tan controvertida com és la perspectiva de gènere,
podríem debatre sobre què és, no està clar, sobre temes que també són molt complicats, temes que s'han convertit en mites culturals que continuen interpel·lant-nos com tot allò que té a veure amb el bé o malament anomenat amor cortès. Aquest amor cortès que moltes vegades, no només des de fora de l'acadèmia, sinó també des de la crítica, llegit com una experiència vital i no com una realitat d'ordre purament textual, ha mediatitzat la lectura dels trobadors al llarg dels segles i continua sent donant lloc a molts malentesos també en l'àmbit de la crítica. Un exemple d'aquests prejudicis és, com deia abans, que el fet que segurament la majoria dels plantejaments crítics des dels quals s'ha abordat el paper de la dona en l'espai trobadoresc tendeixen, quasi diríem que moguts per una necessitat ineluctable, a desplaçar d'una manera o altra la dona a la perifèria del discurs. I és que encara que el petit corpus conservat del que anomenem trobaerits és sens dubte fruit d'una recepció molt selectiva, no deixem de percebre aquest corpus, per petit que sigui, com una anomalia que cal justificar perquè té mal encaix en un imaginari col·lectiu que sembla que també, com deia abans, en àmbit acadèmic, continua considerant l'edat mitjana com el paradigma indiscutible i monolític, sense cap mena de matís, del que anomenem societat patriarcal. Em permeto fer-ho avinent, això a través d'un brevíssim i ràpid repàs fet amb quatre pinzellades, perquè parlo de coses que tots coneixem, i només vull fer avinent, només vull recordar com alguns dels plantejaments crítics més paradigmàtics i coneguts de tots els aquí present no fan altra cosa que, com deia, empènyer una i altra vegada la dona a la perifèria. Clàssic, l'exemple de les teories marxistes, de tall sociològic, formulades a mitjan del segle XX, que van transformar la dona en una metàfora del senyor. Una marca de travestisme lèxic, com Midons, trobaria tot el seu sentit en el marc d'una fina mort que camufla i eufemitza les tensions entre senyors i vassalls que conviuen en l'espai cortès. Tot i que posteriorment les peculiaritats d'aquest teixit feudal occità s'han estudiat acuradament fins al punt de mostrar com n'és de profundament heterogeni i variable tant en l'espai com en el temps, cert és que roman encara ben viva i arrelada aquesta visió, com recorda, no sé si ha arribat encara, l'últim estudi de Simone Marcenaro, que va justament, no ha arribat encara, però va justament en aquesta direcció. Bé, les trobaerits desapareixen completament en els paradigmes crítics de Lacan o de Kristeva i no explícitament, però implícitament també amb lectures clàssiques com la de Jean-Charles Suchet, que arriba a considerar-les com un invent dels trobadors. No cal que fem història perquè en el manual més recent, em penso que és del 2021, si no vaig equivocada, que parla de les trobaerits, trobem, en aquest cas, des dels estudis de gènere, encara ben viva aquesta tendència a la qual me referia en començar a segregar-les artificialment del corpus dels trobadors i sobretot a llegir-les des de categories hermenèutiques diferents, apel·lant al psicologisme o postulant fins i tot un públic femení per a les seves cançons. Com deia, és emblemàtic el cas d'aquesta monografia sobre les trobaerits, on a tall d'exemples parla en termes d'escriptura íntima, d'escriptura melancònica, i se situa clarament a una trobaerits com a Castellosa, de la qual crec que es parlarà molt aquests dies, als marges del circuit líric masculí, aquest articulat
al voltant del codage i de la convenció, del codi poètic. És cert, i això és molt curiós, perquè això és cert que crítiques com Laurie Finke, és a dir, parlant des de la teoria feminista, parlant des de l'escriptura femenina, s'ha denunciat molt, moltes vegades, no? aquesta doble moral que porta a jutjar les poetesses a nivell artístic, els poetes a nivell artístic, els trobadors, vull dir, i en canvi les troba erits des d'un pla emocional i psicològic. Però tanmateix fixem-nos, i és emblemàtic aquest exemple que proposo, com paradoxalment aquesta denúncia introdueix al capdavall una aproximació retòrica i estilística a l'obra de Castellosa que porta a la mateixa conclusió, la seva singularitat. Una singularitat que, per tancar el cercle, torna a trobar la justificació en una psicologia de la qual la sintaxi retorçada seria l'expressió. Veiem com n'és difícil sortir d'aquest cercle, que fins i tot quan es denuncia s'acaba caient novament en el parany. No? En aquest sentit, proposo també altres exemples de com s'ha tendit també a estudiar des dels estudis de gènere les trobaïdits en clau ideològica, no només entenent que les trobaïdits buscarien contraposar-se a la lírica masculina en el terreny de l'ordre simbòlic, en una acció assimilable al que avui anomenaríem empowerment, no? Empoderament, sinó que en casos com aquests veiem que també s'ha afirmat de forma encara molt més subversiva com les trobaïdits no només haurien no haurien intentat tant eixamplar el camp simbòlic com sortir del camp simbòlic, de fugir-lo, escapant a tot tipus de representació, conscients que la representació sempre treballa del costat del poder. Això és molt modern. Això és molt modern, potser massa modern, no? I així, per exemple, la poètica de la negativitat, que ha estudiat tan bé la nostra col·lega Rosa Medina, en alguns casos, des de certs plantejaments crítics d'aquest tall, ha estat llegida en aquesta clau, com un tret estilístic femení que expressaria aquesta resistència a la representació. Des d'aquest punt de vista, com dic, de vindicació ideològica. Bé, no ens hi podem detenir en això perquè ens portaria molt lluny, però em conformaria dient que és evident que la situació és molt més complexa. En un context en què un trobador com Bernard de Ventador, per ofendre la seva Midons, li diu dona, doncs està clar que aquesta construcció tan complexa, aquesta realitat material i semiòtica que anomenem gènere, doncs no només ha de ser interrogada des de, o a la llum de la determinació biològica, sinó que intervenen segurament molts altres factors. Per no oblidar que aquesta poètica de la negativitat està incardinada d'alguna manera en l'ADN de la lírica trobadoresca, neix amb Guillem de Peitieu, la lírica trobadoresca neix de la mà de Guillem de Peitieu amb una cançó que celebra el no-res, un no-res que hem de connectar amb el caràcter lúdic d'una autoconsciència del procés de composició poètica que continua sorprenent per la seva modernitat i que clarament està molt allunyada, no la llegeixo, però d'aquesta lectura, d'aquest Je ne suis rien autre que le vide qu'il y a dans mon cloaque. Una lectura lacaniana que aquest estudi també recent atribueix a una trobaïdits inexistent a partir d'una lectura errònia d'Arnaud Daniel. No? Què vull dir amb tot això? Tornant al Nien de Guillem de Peitieu, que doncs crec que, el que vull dir és que crec que és en aquest mateix nivell de recepció que ens porta al joc de la dialèctica intertextual, a la celebració d'aquesta festa del llenguatge que va ser la poesia trobadoresca, aquest és el pla on hauríem, penso, de situar també les trobaïdits i amb un diàleg constant amb la poesia dels trobadors homes. La dimensió paròdica que crec que revesteix la poètica de la sensualitat d'una comtessa de dia o l'igualment polèmic lament de Castellosa, penso que només emergeix diafanament si també fem bascular, en aquest cas, la irresolució de la tensió eròtica cap a l'òrbita del llenguatge i del lloc intertextual. A Castellosa, precisament, he dedicat uns treballs recents
on he provat de mostrar això que dic, no? Com la clau per entendre aquestes autores passa per un teixit intertextual molt dens que situa aquestes trobaidits, doncs, en aquest cas, clarament Castelloza, en el centre d'un debat que involucra els trobadors més importants del seu context històric i cultural. Castelloza no vol que la llegim des d'una psicologia torturada, sinó justament a través d'aquell codatge o des d'aquell codatge i convenció de la qual l'excluïa l'últim treball sobre les trobaidits del que he tingut consciència. Ens hem endarrerit una mica, penso que em salto la Christine de Pizan i vaig directament, perquè volia, senzillament, havia triat aquest exemple per demostrar com el que estic dient, d'alguna manera, no qüestiona, no? És a dir, no vull dir que no pugui existir una consciència crítica en la construcció de la subjectivitat femenina, només que aquesta consciència crítica, doncs, no s'ha de buscar a través del comentari estilístic, del text aïllat, sinó a través del diàleg de les veus femenines amb altres imatges femenines de la lírica medieval subconstruïdes pels homes en els mateixos ambients. I aquí havia posat aquest exemple de la Christine de Pizan, perquè tot i que sembla que ens allunyem, no, sembla no, ens allunyem en el pla lingüístic i en el pla cronològic, m'agrada posar-lo perquè és l'exemple més diàfan d'això que estic dient, com la subjectivitat lírica femenina no pot obviar, aquesta construcció de la subjectivitat lírica femenina no pot obviar en cap moment la condició de la dona com a objecte de representació. Per tant, el diàleg amb la lírica de veu masculina, moltes vegades. A diferència de l'home, que quan es mira a la literatura, Bernat Aventador n'és emblemàtic, troba els trets d'un narcís bellíssim, la dona, quan es mira en el mirall de la literatura, el que s'enfronta és a un jo dispers, que parla a través d'allò que Helen Showalter defineix com una veu doble, una veu que intenta parlar des de la pròpia autopercepció, però alhora no pot sinó parlar també des de la percepció dels altres. I això era el que volia mostrar claríssim en aquest dit de la pastora de Christine de Pizan, que recrea, reescriu l'antic gènere trobadoresc de la pastorela des de la visió d'una dona. Hi ha coses interessantíssimes, per exemple, emergeix per primera vegada la por de la pastora al narrar el gènere des de la perspectiva femenina, allò que no trobem mai amb els textos medievals, però el que a mi m'interessava aquí era aquest fragment en el qual s'expressa, es verbalitza per primera vegada la construcció del subjecte femení, del jo femení com a subjecte de desig, en el moment en què la pastora s'enamora del trobador. Són uns versos, a part de bellíssims, sense precedents. Diu, no hi ha pensament que pugui arrabassar, diu la pastora, al meu cor, el dolç esguard dels teus ulls, parla el cavaller, que hi ha romàs tancat a dins. Res no pot fer-lo sortir d'allà, ni les belles paraules, ni el gust del tacte de les teves dolces mans, que sense desgrat volen cercar i descobrir per tot arreu. És profundament original la sensualitat tan intensa com imbricada en l'àmbit afectiu d'aquesta veu lírica femenina. És una veu que trenca tots els estereotips de la lírica cortesana, tan lluny de la dona lasciva, de la pastorela, guiada per un instint sexual purament animal, com de la dona freda, asexuada, distant de la cançó. Però és que la literatura pesa, i molt. I aquí intervé aquella segona veu de la qual parla Helen Showalter, que Christine de Pizan magistralment encarna amb un alter ego, una altra pastora, el doble, que va a la protagonista i li diu, tu no pots parlar així. Li diu, però tu, fole, nisse, què dius? Això no ho pots dir, això contravé el decorum, això contravé la imatge cortesa de la dona i, lògicament, doncs, tot acaba amb un curtocircuit i la nostra pastora Marot acaba sola i en silenci. La deconstrucció dels estereotips literaris porta a aquest curtocircuit. En altres paraules, la condició d'escriptura d'una altra anul·la per a la dona la possibilitat d'escriure's. Això som al segle XV, però he posat aquest exemple perquè jo em pregunto si quan Castelloza diu
oi mais que no saps que us m'hi present, diu allò de no sé com presentar-me, i calla. És a dir, no està manifestant la mateixa consciència de la impossibilitat de presentar-se simultàniament com a subjecte de desig i objecte de desig. Tot i que l'Estrova i Nietzsche crec que ho fan no de forma tan desgarrada com Cristina, sinó amb molta ironia. On volia arribar? Doncs volia arribar aquí. Volia arribar, aquí es poso els objectius del nou projecte i volia fer avinent fins a quin punt un fonament metodològic de la nostra nova etapa que inaugurem és no segregar en cap moment la veu lírica d'autor femenina, d'autora dona, de la veu lírica d'un text anònim, d'un text escrit per un home, sigui aquesta veu lírica d'un text masculí constant al llarg de tota la composició, o senzillament aquesta feminitat impostada la trobem en un moment, en un punt determinat de la composició. A partir d'aquesta reconsideració del marc epistemològic inherent a la noció de veu femenina, la doctora Esther Corrala, que ens pot ajudar moltíssim perquè ho ha treballat molt i ho domina, doncs volem dur a terme un estudi comparatiu de tots aquests tipus de materials que he esmentat i sobretot incloure en aquesta edició digital, en aquest corpus de la lírica occitana i catalana de veu femenina, aquesta tipologia textual que, fins on nosaltres sabem, no s'ha presentat mai de forma conjunta, sinó sempre de forma segregada. Per tant, doncs, aquest seria un punt clau. L'altre és, com dic, vinculat a la nostra experiència amb el projecte Women in Medieval Song. L'altra experiència que ens porta o que ens ha dut a reorientar el projecte amb aquesta nova direcció és la necessitat d'una edició digital. És a dir, al llarg d'aquests anys hem constatat deficiències de caire filològic que exigeixen una nova edició crítica d'aquests textos occitans de veu femenina. I també hem constatat ja no només deficiències de caire filològic, sinó també d'altres de caire tècnic que fan referència als límits de la presentació del corpus a través de bases de dades textuals i lexicogràfiques, deficiències, mancances que es podrien complir adequadament mitjançant la integració de les múltiples dimensions que permet avui en dia l'edició digital gràcies als avenços en el marcatge de textos i als nivells d'hipertextualitat, on diria quasi infinits, que permet l'espai virtual. D'aquí, doncs, la part del lleó d'aquest nou projecte serà l'edició digital del corpus líric de textos catalans i occitans de veu femenina, tal com he definit fa un moment la veu femenina. No m'aturo en això, senzillament ho volia mostrar. I per acabar, perquè ja no tinc més temps, senzillament insistir en aquesta vocació didàctica, en aquesta vocació divulgadora que es concretarà amb l'elaboració d'un e-book, del qual no parlo perquè ja he fet trampa i he parlat al començar. Penso que he recuperat una mica, he començat una mica més tard, però... però en tot cas, com que hi haurà després un espai de preguntes... Agraint a la doctora Meritxell Simó la seva presentació. Si hi ha preguntes o etcètera, les farem després, perquè si no estem agafant retard. I donc maintenant on va passer a la presentació de la comunicació de la professora Wendy Pfeffer, qui ha été professora a la Université de Louisville et à l'Université de Pennsylvania, et qui... Bon, déjà depuis sa thèse de doctorat a été dédiée toute sa vie scientifique à la lyrique occitane, française, bon, médiévale en général, au sujet de la production littéraire des femmes et qui est encore très active dans la direction de la revue Tenso aussi aux États-Unis. Dans la recherche sur nos sujets. Alors, aujourd'hui, elle va nous présenter une communication qui a pour titre « Les genres du plagne et la voix féminine, le cas occitan ». Vous avez la parole. Merci. Alors,
Bon, je voudrais commencer avec des remerciements envers les organisatrices de ce colloque, avec tous les organismes qui ont subventionné ma participation, ce qui m'a permis de découvrir Barcelone pour la première fois. La question de la voix féminine est un sujet auquel je m'intéresse depuis un certain temps. Suite à une discussion récente, j'ai été frappée par l'absence des femmes compositrices dans le corpus des Plagnes occitans. Comment se fait-il que les Trobarits, poètes talentueuses qui ont pratiqué plusieurs genres dans le catalogue des compositions occitanes, en soient absentes? Serait-il possible de leur offrir une place parmi les auteurs des Plagnes? Voilà le but de cette communication. Le genre du Plagne a été défini il y a longtemps. Tout le monde commence avec Hermann Springer, qui a publié son étude du genre en 1895. Si on se fie à Wikipédia, on arrive à cette définition affichée ici. Elisabeth Schultz-Buzacher n'a pas vraiment élargi la définition établie par Springer. Elle y a ajouté des précisions. Patricia Harris-Stabline a pensé résoudre le débat définitionnel avec cette description, le tout sur le diapo. Donc, the Plagne is promoted by the death of a critical personage and features an alternation of the latter's presence and absence. Encore une description qui n'avance pas vraiment notre compréhension du genre. Au Moyen Âge, le Plagne était un genre reconnu, décrit en détail par Guillaume Molonnière et compagnie dans la liste Amour, c'est visible ici. On convient que le genre comprend une plainte, le plus souvent au sujet d'une personne qui vient de mourir, mais si l'on fait confiance au liste Amour, la mort d'une personne n'est pas le seul sujet admis. Le plagne doit être, selon le liste, une chanson. Oriana Scarpati a ajouté à la description ces aspects, que le genre se caractérise par la présence du motif de la lamentation et que le plagne est intimement associé aux Cervantes. Frank Chambers ajoute la possibilité de humorous or pretended plagne. Dans une encyclopédie de grande valeur, le Grove Dictionary of Music, John Stevens nous y rappelle des types de plaint, complaint, énumérés par Peter Drucker. Il y a 50 ans. Vernacular plaintus to be sung by women, dirges for the dead, complaints of exile and voyaging, fictional complaints, dramatic or semi-dramatic complaints of the Virgin Mary, encore une femme, and complaint d'amour. Ce que je signale dans cette citation, c'est le fait que le premier exemple concerne la voix féminine. Les exemples que Drucker propose comprennent celui de la femme qui lamente le départ de son amant, le fait d'être exilée du pays de son mari ou l'abandon de la dame par l'homme aimé. Enfin, Drucker offre l'exemple irlandais d'une fille qui pleure la mort de ses frères. Toujours dans le Grove Dictionary of Music, James Porter écrit que la plainte est associée non seulement aux morts, mais aussi au thème du départ, et que, dans beaucoup de sociétés, sinon la majorité, la personne qui lamente est une femme. Porter continue, l'éventail des fonctions symboliques peut aller du véritable deuil ou de la séparation aux plaintes concernant le statut dans la communauté ou au contact avec le monde surnaturel ou spirituel. Il y a à peu près 20 ans, j'ai étudié les plaintes offertes par les femmes dans plusieurs chansons en ancien français, profitant de la publication récente du recueil Songs of the Women Trouvères. Dans mon article, limité à l'expression de deuil de la part des femmes trouvères, j'ai évoqué la variété de situations qui pouvaient offrir à une femme l'occasion de pleurer, selon son statut amoureux ou selon sa situation sociétale. J'y ai conclu que la femme médiévale, simplement par son statut qui ressemble à celui de status offender américain, souffrait d'une dévaluation de la part des hommes de son époque, un état de la critique qui perdure malheureusement. Comment comprendre la femme qui ose pleurer en public?
était-elle mal vue par la société de son époque? La question se pose de façon plus forte, étant donné les exemples littéraires qui ne critiquent pas la dame qui lamente. Observons en plus que je ne considère pas la réalité des émotions évoquées dans les plaignes, car on ne saura jamais la vérité des sentiments exprimés. Le deuil fait partie, malheureusement, de l'expérience humaine, impossible d'y échapper à un moment ou autre de la vie. La littérature occitane décrit un tas d'exemples de deuil dans les textes narratifs, émotions démontrées par plusieurs. Le roman de Geoffrey me servira d'exemple, car cette histoire en comprend toute une gamme de possibilités de lamentateur. Nous avons, très bien, par exemple, un cheval qui regrette la mort supposée de son maître par noyade, et vous avez le texte ici. Après le cheval, c'est le tour du chevalier Méliant de plaindre la mort présumée de Geoffrey pendant 27 vers. Brunicène, la dame du héros Geoffrey, est la troisième à apparaître à ce moment douloureux et offre, elle aussi, une lamentation au sujet de son amant perdu, à travers une plainte qui comprend 32 vers de plainte interrompus par 5 vers de narration. Ces toits pleurants représentent une partie d'une série de gémissements. On assiste aussi au deuil du chevalier Ogier et des mots de l'archevêque Gall avant que le récit ne reprenne, soit quelque 284 vers de lamentation en total. Conclusion, le monde occitan littéraire permet aux hommes, aux femmes et même aux animaux de regretter un être disparu. Springer a énuméré 37 textes occitans pour son corpus de plaignes. La page de Wikipédia élargit le répertoire à 45 chansons, distinguées par sujet, grand personnage, autre troubadour, dame ou ami. Oriana Scarpati propose aussi 45 chansons, mais pas toutes les mêmes. Ce qui est remarquable dans ces listes, c'est l'absence totale d'auteurs féminins. Où est la voix féminine? À mon avis, la voix féminine a disparu au moment où on a limité la définition du plaigne à la déploration d'un personnage reconnu, j'ose dire une personnalité. Cette définition, qui ne correspond pas à la définition médiévale, élimine la femme, c'est aussi simple que ça. Les ouvrages que je voudrais ajouter au corpus du plaigne occitan, composés par des femmes ou exprimant les émotions d'une dame, pleurent des sujets autres qu'une personne éminente. On peut aussi remarquer que mon idée de créditer aux femmes des compositions de deuil dans le genre du plaigne est possible grâce à une observation faite par, très bien, Rachel May Golden, je cite, « The songs communicate grief in non-normative ways ». Nous pouvons ainsi dire qu'il ne faut pas considérer les candidates proposées en fonction de normes préétablies. Par exemple, Michel Bagnard a tout récemment décrit R.M. Alfred Temps-Vengut, seul texte existant de la main d'Azalaïs de Porcaraigres, comme un plaigne. Il n'est pas le seul à y reconnaître les traits du genre dans la chanson. Citons Bruckner, Shepherd et White, Zachary, Guida qui est ici, et Largui, entre autres. Dans les vers de cette chanson, la troubadourite renonce à son amour, et selon Bagnard, c'est cet amour plutôt qu'une personne qui est mort. La chanson commence avec le deuil des saisons, la version de l'exorde printanier. La troubadourite dit explicitement « J'ai perdu celui qui tient ma vie ». Des mots qui ne laissent aucun doute que les thèmes du plaigne sont présents dans ce texte. Zachary avait déjà exprimé l'idée que R.M. Alfred Temps était du genre quand il a écrit « À la mort subite de son ami Rimbaud d'Orange, la poétesse aurait voulu lui dédier un plaigne ». William Payton considère que cette chanson est un exemple du manque de fixité des genres au moment de sa composition. Deuxième exemple, Abgréu Cossire et Abgréu Marimen, une sirventesque trouvée dans un manuscrit unique attribué à un certain Pays Basque
et dans laquelle l'interlocutrice regrette une loi somptuaire qui lui prive de ses accessoires et de ses ornements, détaillée dans les vers 30 à 33. Les sentiments attendus d'un plaigne se font entendre très clairement dans la strophe 6 que vous avez ici. C'est vrai que l'auteur de ces vers les a décrits comme formant une serventesca, genre dont la définition reste à peaufiner. Le Dom dit que la serventesca est une poésie qui n'a pas l'amour pour sujet, définition qui ne nous avance pas beaucoup. Émile Lévy cite Bertrand de Rovenac pour suggérer que la serventesca est identique aux serventes. Frank Chambers propose en revanche que la serventesque sera an author's humorous deformation of the serventess, description suivie par Paolo Di Luca. Guida Elargi ratifie ce postulat. Et je vous rappelle que Chambers a évoqué l'idée de la possibilité de plaigne humorous ou satirique. Cependant, cette chanson ne peut-elle pas aussi faire partie du corpus des plaignes? L'auteur lamente un nouveau statut, une loi somptuaire qui la prive de ses vêtements et de ses bijoux. Les appels au prince peuvent rattacher le texte au genre de Cervantes et servent à dater la chanson. Mais les sentiments exprimés restent dans le cadre du plaigne. C'est une lamentation féminine exprimée avec toutes les marques attendues d'une chanson de femme, notamment dans la strophe 5, quand la Trobaritz annonce son intention de porter sa chanson jusqu'au roi d'Aragon et au pape, afin qu'il change la loi imposée par notre mari de Félon, pour que l'auteur soit plus heureuse. Pas de doute, c'est une dame qui parle, qui pleure. Quant à l'attribution à Pays Basque, Angelica Rieger, ici présente, observe que dans le manuscrit unique, R, le prénom complet de l'auteur ne paraît pas. L'abréviation PI représenterait généralement Peyre. Je tiens à observer que notre collègue publie cette chanson sous le nom de Pays Basque avec un point d'interrogation. Pour elle, la chanson est anonyme. Guida Elargi offre un paragraphe sur ce Peyre Basque, troubadour autrement inconnu. Les savants italiens suggèrent qu'il aurait composé entre 1230 et 1240. Ils présument qu'il était languedocien. Pour Guida Elargi, qui résume la chanson, elle devient un exercice lyrique. Et j'insiste sur le fait qu'il parle de lui, Perret. Pourquoi sommes-nous obligés de comprendre cette initiale P, abréviation c'est certain, comme Perret? Pourquoi pas Perona, Perronelle ou Perronella, des prénoms féminins qui se trouvent à plusieurs reprises dans le corpus du Thémao et qui figurent dans le livre de Chambers, Proper Names in the Lyrics of the Troubadours. Ajoutons que Camilla Talfani, qui connaît bien ce manuscrit, est amenée à croire que le scribe de R a trouvé déjà dans son modèle ce prénom en abréviation. Madame Rieger offre trois arguments pour valider la composition de cette œuvre par une femme. Elle comprend l'attribution de Pays Basque comme un nom de plume pour cacher l'identité d'une Trobaritz, et je suis convaincue par sa logique. J'ajoute que la chanson répond à certains des critères établis par Eglaldas Quimby et ses collègues que vous avez ici. Comme mes collègues américaines l'ont reconnu, même dans leur anthologie de femmes trouvères, il reste des textes qui ne remplissent pas tous les critères établis. Si l'on accepte l'hypothèse que Pays Basque peut représenter aussi bien une femme qu'un homme, que la rubrique d'Abgré-Créu-Cossir est ambiguë, cette chanson me semble répondre à deux des quatre marques de composition féminine. Je m'en remets à une chanson encore plus anonyme que celle déjà discutée, Non puisque mudar. Il me semble bien évident que cette chanson anonyme mérite d'être considérée comme un plaigne. Les vers du début sont ambigus en ce qui concerne l'auteur, l'autre masculin ou féminin, mais le vers 26 enlève cette ambiguïté et permet donc ce qu'il y a eu tant à marsolir, nous invite de comprendre que l'auteur est un homme. Ceci dit, le texte enregistre les attributs du plaigne.
peut être comparée à la chanson d'Azalaïs, car l'auteur déplore la perte d'amitié, la perte de son pays, la perte de toutes ses habitudes à cause, si on suit l'interprétation de François Zuffery, d'un diagnostic de la lèpre. Les thèmes et le vocabulaire du plagne sont très évidents, à commencer par le premier vers. Considérons les vers que vous avez ici. Tout va bien. Je ne comprends pourquoi cette lamentation a été rejetée du corpus du plagne, à part le fait, à tort à mon avis, que le texte ne fait pas mention d'un grand personnage mort. On peut considérer que le deuil se fait pour l'auteur même, séparé du monde à cause de sa maladie et prêt à en mourir. Très bien. La comparaison de ces vers au congé d'Arras, composé par le trio d'Adam de la Halle, Baud Fastoul et Jean Baudel, mérite une certaine attention qui ne lui a pas encore été accordée. Le texte occitan correspond dans ses détails au genre de congé, une composition bien documentée en ancien français. Ce serait en occitan le comjat. Ce descriptif me semble facilement justifiable. Or, le congé est un genre inconnu aux compositeurs occitans, pourtant bien représenté dans ces paroles ici. Le sujet devrait être étudié plus profondément, chose que je ne peux pas faire ici. Quatrième texte parmi les ajouts conjecturaux au corpus des plagnes, Coindeta Sui. Des chansons que je considère dans cette communication, celle-ci est la plus éloignée des attentes du plagne. Oui, nous rencontrons une femme malheureuse, mais ici, il s'agit plutôt du genre de mal marié que toute autre chose. Toute chanson de mal marié doit-elle être considérée comme un plagne? Je dirais non, car la source du malheur reflète un problème sociétal. Sommes-nous revenus au status offender évoqué tout à l'heure? Nous n'entendons pas l'expression du deuil qui devrait se faire sentir dans le plagne. L'interlocutrice ici emploie les verbes attendus dans le seul vers 22, mais ici c'est l'expression du désespoir amoureux, pas une lamentation pour quelque chose que l'on n'aura pas. Dans une publication récente, j'ai évoqué le « duck test », le test du canard, pour établir l'appartenance d'une chanson au corpus féminin. Coindeta Sui ne réussit pas au duck test, ce n'est pas un plagne. Pierre Beck a observé que les Trobarites n'ont composé ni Cervantes ni plagne, parce que les motivations sociopolitiques de ces deux genres ne les concernaient pas directement. Gourmande de Montpellier se présente immédiatement comme preuve qui réfute cette observation. Mathilde Bruckner rejette l'observation de Beck, citant les Cervantes connus et la possibilité de comprendre la canso d'Azalaïs de Porcaraigas comme approchant du plagne, l'argument soutenu par Michel Bagnard est évoqué ici. L'effort d'Elisabeth Schultz-Buzacker de distinguer entre chant de deuil et plagne ne me semble pas répondre à la définition médiévale. En fait, les chercheurs modernes ont été trop rapides à accepter ou nuancer une définition moderne du genre de plagne, ignorant les détails de la définition médiévale qui nous est offerte par les Lestamours. La description de Guillaume Molinière ouvre le genre à plus de possibilités auxquelles ne pensent les critiques modernes, qui iraient trop vite de la liste des chansons qui méritent d'y être incluses. En plus, William Payden a bien démontré que l'effort de tout inclure dans un genre défini est peut-être maladroit et mal placé en ce qui concerne le corpus des chansons des troubadours. Dans ces mots, « When we insist too sharply on restriction, we reduce their stature as poets ». Il constate qu'Azalaïs de Porcaraigas a mélangé les thèmes du plagne et de la canson, suggérant que la Trobarits n'a pas compris l'idée de genre comme quelque chose d'immuable. Selon mes calculs, on peut compter jusqu'à 50 plagnes en occitan, dont au moins deux qui expriment les sentiments d'une femme, Arem Alfred Temps d'Azalaïs de Porcaraigas et Abgrail Kossir,
d'une trobarice inconnue. Le genre du plagne est bien étudié, mais les limites modernes imposées sur la définition du genre en réduisent les possibilités. Le genre est aussi bien destiné à pleurer la mort d'une personne qu'à regretter l'imposition des lois somptuaires ou le départ d'un lépreux du monde des vivants. La voix féminine, entendue sans question dans d'autres questions, dans d'autres genres de la littérature occitane, est aussi présente ici, au moment où l'on s'apprête à l'entendre. Je vous remercie de votre attention. Alors, nous vous remercions aussi de votre contribution qui nous interpelle pour nous poser encore les questions sur les limites des genres. Donc, il faut bien savoir que tout n'est pas dit. Donc, il y a beaucoup de choses qu'il faut revoir dans l'étude de la poésie des troubadours, bon, des troubadours et des troubadours en général. Alors, nous sommes bien en retard, mais s'il y a quelqu'un qui voudrait poser une question dans n'importe quelle langue romane, donc vous pouvez intervenir en qualsevol llengua romànica, pardon, i ràpidament, en 5 minuts tenim encara potser per fer una intervenció. Sí? Sí, per sintetitzar una mica tot el que n'has posat avui, que són temes diversos i complexes, potser sí que hi hauria un llibre que us sintetitza bastant bé, que seria el llibre de l'eròtica dels trobadors, del René Nelly, no? L'Egòtic de Troubadour. I en aquest sentit, jo crec que fa un repàs força ample per cercar les arrels de tot el tema de l'amor i que va eclosionar, en aquest cas, amb tanta força a l'època medieval. I René Nelly ho diu molt clar, eh? Ho diu molt clar. No hi ha hagut mai, fins en el moment que surten els trobadors, dins de la humanitat, no hi ha hagut mai un nivell tan preclar i tan sublim que la humanitat hagi assolit. És a dir, que la força d'aquests trobadors és un tema que és absolutament modern. I si la gent jove, la gent moderna, coneixés tot aquest tema, es quedaria parada. Perquè abarca des de l'amor, diguem, que han exposat com el professor Vicenç, o també aquesta modernitat que ha dit la professora Meritxell, abarca des dels inicis de la humanitat, aquestes pastorales que també són populars, que després es ficaran més culturals a través de les cors d'amor, evidentment, i que tot aquest tema té una força que a la base és, en realitat, és aquesta aproximació entre la masculinitat i la feminitat. Per tant, aquí tenim realment un fons veritablement d'estudi de gènere impressionant. I aquest amor no solament es queda, aquest amor dels trobadors, i acabo, no solament es queda reclòs en l'àmbit del món dels trobadors, sinó també arriba a les grans cançons de gesta, a les grans cançons dels herois, i que, per tant, això és important i que arriba als nostres temps. I una pregunta tècnica que voldria fer, si hi ha algú que la pugui respondre, és per què en l'àmbit alemany pràcticament no es coneixen trobadores, dones trobadoresques. És una cosa que a mi em crida molt l'atenció. Bueno, res més. A la branca de manera projecta, jo quasi te convidaria, si no hi ha més preguntes, a que intentem una copa per a l'exposició, us acosteu i parleu sobre la destinació de l'Ermanica. Fins a quin punt puc respondre aquesta pregunta, volem, però continuar l'exposició. Però per consciència no té passat. I això que diré és important d'aquesta part de la consciència. Si comparem la cultura occidental amb les altres grans cultures que hi ha al món, la plàntica, l'oriental, etc., la dona no té mai la llibertat de fer el
I les formes de relació actuals entre home i dona i Occident són les que pregonaven els trobadors. O sigui, han passat 800 anys. I aquests 800 anys ha estat com una gota, la gota, que anava caent, que anava caent, que anava caent, que anava caent. Al segle XVIII, la societat comença a plantejar-se que pot ser, no està tan mal pensat, que els joves es puguin casar si s'estimen. I això és el tema de novel·les, d'obres de teatre, de poesies, de tot el segle XVIII, és el gran debat. A finals del segle XVIII ja l'aristocràcia comença a acceptar que els joves es puguin casar per amor, amb grans reserves, i després es va imposant. I la llibertat de la dona arriba més tard, deu altres coses. Si una dona no pogués evitar que embarassada quan no vol, evidentment no hi hauria el que hi ha. Però, entre altres coses, hi ha el concepte que la cultura occidental ha tingut des d'antic, de que la dona és tan digna i tan alta i tan elevada i tan estimable com l'home, que ha d'haver una igualtat entre ells i que les relacions entre home i dona han de ser lliures. Això ho deien els trobadors, els escriptors ho van repetir durant 800 anys i la societat a poc a poc, molt poc a poc al principi, ho va anar assimilant. Però si tenim els grans debats sobre la relació entre home i dona, tots surten d'ahir. Avui en dia, malauradament, la línia directiva d'aquesta recerca la porten els americans. I els americans no han mai més enrere del segle XVIII. Ells ho fan néixer tot de la novel·la romàntica del segle XVIII anglesa, que és el que coneixen. El que ha, però la novel·la romàntica del segle XVIII no és més que l'actualització de l'ètica dels trobadors. I això és un tema que està ahí perquè els romanistes ens hi preocupem i ho diguem, perquè no, igual que han perdut tota la consciència, tota la història europea, que avui ja no s'ensenya res, tot això a les escoles, estem perdent també la consciència dels nostres arrels. Sí, em sembla molt interessant aquest comentari, perquè és un tema central. Que no hi ha consciència. No hi ha consciència, no es coneix. Fins i tot a l'aula, hi ha la consciència, a vegades on pensa que darrere de determinats rituals o determinades formes, no, de gestionar el desig i la sexualitat, el que hi plana és una moralitat eclesiàstica i el que plana és un mite cultural. No som conscients fins a quin punt, fins fa quatre dies, perquè tot això certament ha canviat molt, però fins a fa quatre dies les relacions eròtiques es regulaven per ritus que remeten a una tradició cultural que té a veure clarament amb els trobadors. I això que tu deies, apel·lant a la sociologia o als costums, o diguem-ne com vulguem, des del punt de vista de la neurociència i de com s'està parlant, no? des de la psicoanàlisi, però també des de tot el tema de la imatge i com es construeix tot el tema del desig, no? i de l'eròtica del desig, s'està dient coses que ja havien dit els trobadors. És molt interessant, no?, confrontar aquest discurs contemporani, no?, de, ja no només dic en clau sociològica, ètica, antropològica, sinó també des del punt de vista, no?, de la neurociència amb el discurs de la cultura. Des de la memòria, no?, des de com es gestionen els tractats medievals sobre la memòria, a també els tractats sobre eròtica i com es construeix l'eròtica del desig vinculada a tot aquest imaginari, doncs, del qual ara es parla tant, obviant completament la història de la cultura. Vull dir que, certament, sí, ha obert un filó interessant. Podem afegir que la cultura occidental té aquest concepte de l'amor perquè l'inventen els trobadors, perquè abans dels trobadors no hi havia res d'això. Abans dels trobadors, en absolut, encara, i el tema dura, perquè una de les grans discussions de la poesia del Renaixement, de la poesia de l'humanisme, era que els humanistes estaven en contra del petrarquisme, perquè era idealitzat. Era una idealització que venia dels trobadors i que els humanistes no l'acceptaven perquè ells pensaven l'amor tal com pensava Catull o tal com pensava Ovidi. I al segle XVI hi ha una, a Itàlia hi ha un debat fortíssim sobre tot això i a un Bembo se li contraposa un Aretino. Però és que a més Bembo va fer un poema en llatí que es deia Priamus. I això sí que tenia arrel clàssica, cosa que les coses que diu de l'amor al seu tractat allí de clàssic no tenia res. Això era herència dels trobadors. O sigui, l'amor naix amb el segle XI amb els trobadors. I la cultura occidental accepta, després de molts segles, accepta com a norma oficial de la societat, accepta aquests principis. A l'Índia els casaments es fan a la família, a Xina també. En el món musulmà no en parlem, és una altra cosa completament diferent. Es fa com una illa, aquella illa, aquesta illa naix amb els trobadors.
La font està ahí. Però en el món realment, per exemple, hi ha una... Perdó, en el món de l'Andalus, per exemple, hi ha una professora, jo no me'n recordo ara del nom, de Lacan, que ha tret les poesies eròtiques més increïbles del període califal, em sembla que també d'època de Taifes. I l'erotisme d'aquestes dones era d'un to molt, molt pujat. Eh? I recordem una cosa, que en certa manera l'eròtica dels trobadors occitans prové doncs, de l'àrea, moltes vegades, de l'Àndalus, sobretot en el tema de l'erotisme. Jo no dic en el tema de la construcció de la poesia, perquè no oblidem que el Guillem Nové d'Aquitània, quan baixa a Barbastre, queda meravellat del nivell, en aquest cas, de l'erotisme que hi ha a la cort de Barbastre, on veu que hi ha els cantors i les ballarines, que deuen ser la majoria cristianes, i deu ser a través d'elles que es deuen entendre entre àrab i en aquest cas, llatí o occità, i tot això d'aquí, aquest món, començarà a Aquitània. I en el cas de... Jo no em refereixo al cas àrab de l'Aràbia, sinó al cas de l'Andalús, l'eròtica de les poeteses i dels poetes que també hi ha, però sobretot les poeteses, és increïble. Inclús avui en dia, si això ho mostréssim públicament als àrabs integristes, dirien que això és mentira, que no pot ser, que no ha existit. I diríem, senyors, això va existir aquí, que les dones tenien una llibertat i cantaven d'una manera que ja no era eròtica, sinó que era més enllà de l'eròtica. Eh? Sí, però hem de tenir en compte que la poesia àrab fa poesia eròtica, no amorosa. És altra cosa diferent, com això ja ho feia Ovidi. Bueno. Ovidi Catul feia una poesia molt eròtica, però no amorosa. Allò no, és no, no, allò no és amorosa. I els poetes de l'Andalus feien això mateix. Això va sortir, es va posar de moda quan García Gómez va traduir El collar de la paloma, d'Ibn Hazm. I sí, allí hi ha una idealització del desig. No? Del desig, sí. Els afectius no n'hi ha. No. Hi ha allò que té paraules molt lletges per anomenar, no? Sí, el que passa que després es refina en el món occità, això sí.